La moció que presentem avui és l'últim intent, creiem, viable d'intentar redreçar aquest nyap enorme que ha estat el procés de privatització del sistema Aigües Ter Llobregat. I molt clarament anirem al gra. La primera, creiem que més que merescuda, reprovació i de petició de responsabilitats polítiques a l'actuació del govern en tot aquest procés, de l'anterior i de l'actual, en la persona que creiem que és el màxim responsable d'aquest desgavell, el conseller Mas-Colell, perquè a més estava abans i continua estar ara. Per què li demanem la reprovació? Miri, per tres raons, conseller. Per una raó política, per una raó econòmica i per una raó d'imatge de Catalunya. La política és perquè quan vàrem fer el debat en comissió, el senyor Marc Sangles, en nom d'Esquerra Republicana, li va dir: bé, comprenem que la situació econòmica és difícil, que cal fer aquest esforç, però estem segurs que en una situació de normalitat econòmica, quan redrecem la situació, ho recuperarem. Resposta del senyor Mas-Colell, molt sincera. Diu: escolti, diu, a part d'això, no li admetré que aquesta concessió sigui una imperfecció en el nostre funcionament polític i administratiu. Europa està plena de concessions en temes d'aigua. Aquesta és l'opinió, evidentment, de la coalició política que dona suport al govern en aquests moments. Per tant, penso que és molt improbable que aquesta coalició política, si les coses funcionen normalment, posin el seu programa polític on hi hagin properes eleccions, sigui quan sigui, el rescat d'aquesta concessió, etcètera, etcètera, deixant amb absoluta evidència els seus socis de govern que l'única excusa que tenien per donar-los suport en aquest tema és que ja ho arreglarem. No, la seva voluntat privatitzadora no és per un tema de dèficit puntual, és una voluntat política d'aquest sistema, no és una imperfecció, sinó que és una meravella. Li deia raons també econòmiques, perquè la responsabilitat econòmica que caurà sobre la Generalitat, quants més dies passin, bé retorni la concessió a Agbar, tal com ha determinat l'òrgan de contractació, bé ser la que direcciona i després li hagin de prendre, les responsabilitats patrimonials que haurem de pagar els catalans seran brutals, enormes, en tant que si ara retornem la concessió, hi ha dades suficients per saber que podem perfectament administrar aquests 300 milions d'euros, que són els únics, o 285 exactament, que s'han esmerçat fins al moment i que es podrien recuperar. I per últim, per un problema de dignitat política, perquè aquí parlem molt de la bona imatge exterior de Catalunya. I miri, la imatge de Catalunya al voltant d'aquest tema en els mercats internacionals, conseller, ha caigut brutalment. Com que vostè parla molt bé l'anglès, li he portat un extracte del Global Water Intel. Corruption taints Spanish concession market. La corrupció tanyeix el mercat de les concessions espanyoles. I aquí, evidentment, apareix Catalunya. I necessitem això? Perquè, esclar, qualsevol que tingui dos dits de front amb els observadors internacionals, d'això en diuen que nosaltres no volem became a state in Europe, but a banana republic. Això és el que diuen a la ciutat de Londres. Banana republic, això és el que som. Tainted by corruption. Per tant, per favor, desfem el desgavell. Les altres parts de la moció és molt clar. Retornem el contracte a la mesa de contractació, declarem-ho desert perquè no es podrà adjudicar mai a Agbar per les raons que el govern coneix molt bé, tornem, per tant, a constituir l'empresa pública, constituïm un grup de treball amb tots els agents implicats per refinançar i per establir un nou sistema econòmic que reguli el sistema d'abastament a la vall de Ter Llobregat a partir d'una empresa pública que s'hauria d'anar extenent al conjunt de Catalunya com una veritable estructura d'estat que aquest país necessita, amb un proveïment estratègic. Donem la valoració actualitzada i desglosada de les instal·lacions que són aportades pels ajuntaments, perquè vostès tampoc no ho saben, segur que el conseller tampoc no ho sap, però miri, els seus serveis jurídics, quan contesten els ajuntaments, com per exemple el de Mataró, que va reclamar que se li reconeixés les aportacions que havien fet amb inversions i que estan actualment amb la concessió, el nostre informe fet pel secretari de l'Ajuntament diu: el reconeixement explícit que fa la Generalitat de la titularitat municipal d'aquest dipòsit, concretament del de Roca Blanca, satisfà indirectament la pretensió municipal de que no s'inclogui aquest dipòsit en el perímetre del contracte. I així té Rubí i té desenes d'ajuntaments de Catalunya, entre ells els de la Mancomunitat Garraf, Penedès-Garraf, que estan en la mateixa situació. És a dir, fa, permeti'm la broma, fa aigües per tot arreu. Ho han fet tan malament com han sapigut i ho han pogut, segurament perquè no han pogut més. Per tant, parem, fem un reset, tornem enrere
i mantinguem aquesta situació. I per últim, també, hi ha un punt que dona suport al govern. Donem suport al govern perquè mantingui les accions administratives per mantenir el caràcter públic de l'aigua en alta a l'àrea metropolitana de Barcelona, on el seu govern, aquest govern, està fent precisament el que s'hauria de fer, mantenir les accions perquè aquest servei en alta sigui públic i no es privatitzi. I aquí veu, en l'últim punt, podrem donar suport al govern. Tant de bo no canviï. Gràcies. Per defensar les esmenes presentades, té la paraula l'il·lustre senyor Jordi Terrades, del grup parlamentari socialista.